Hola, què tal? Avui estem aquí en aquest programa amb dos amics meus de fa molt de temps que, a part de la feina que fan, es dediquen així a les hores lliures, diríem, que tenen moltes, es dediquen al teatre. Des de fa molts anys que fan teatre, dirigeixen teatre i justament formen part d'una companyia figuerenca que se'n diu La Funcional Teatre, que aquest any acaba de fer el 20è aniversari de la seva fundació. Estic aquí amb ells perquè ens parli una mica de tot, de les amistats que tenim des de fa molt de temps, de les primeres trobades que vàrem fer, amb en Josep Maria ens van trobar a Can Bartolí, amb en Salvador ens trobàvem en qüestions d'ajuntament, etc. I començarem a parlar una mica de tot això, de com ens vam conèixer i com va tot. Què tal, nois? Bé, molt bé. Bé, molt bé. Vinga, doncs, no sé, en Salvador, comença tu avui, ja ens hi hem trobat algunes vegades amb actes culturals i coses de l'Ajuntament. I també en algun restaurant. Un restaurant, això és importantíssim. Un restaurant, això és important. Home, sí, esclar, ja, jo d'alguna manera estic ficat dins a la cultura de la ciutat i també per la meva feina de funcionari de l'Ajuntament de Figueres, d'un departament que és l'àrea de promoció, bueno, doncs, volto una mica doncs, tot plegat. I si sí, coincidim amb tu moltes vegades amb presentacions de llibres i tot. Això que deies del restaurant és important perquè una cosa és les il·lusions o els projectes i l'altra és la biologia. Exacte. Dir, si som uns cossos que traginem un esperit, l'esperit no funciona si el cos no va bé. Amb en Josep Maria ens hi hem conegut fa molt de temps, sobretot ens van trobar un parell de vegades a casa de l'amic. Sí. Eduard Bartolí, que tant enyorem. Sí, eh? Sí, és així. Eduard estava entusiasmat, s'entusiasmava amb qualsevol cosa. És una de les qüestions que més li admirava, jo, que s'entusiasmava amb qualsevol cosa. Sí, jo també recordo que va ser els nostres primers llocs de trobada, a casa de l'Eduard. Ell ja sortia poc, si sí, recordes, sí. I en fi, tenia dificultats per anar al carrer o trobar-se en un altre lloc. I llavors em sembla que tu eres molt més assidu que jo a visitar-lo. I alguna vegada doncs, coincidíem allà. I llavors, habitualment, el tema primordial de la conversa era sempre el teatre, no? Sí, perquè era sí. Una de les moltes passions que tenia l'Eduard i el teatre també doncs, és una de les meves de passions i, de fet, ja també havia estat el nexe d'unió amb ell ja de fa molts i molts anys. El teatre i tot el que comportava, perquè sí. L'Eduard era capaç de fer decorats i vestits i de tot, i muntar escenografies, eh? Me'n recordo, una de les vegades que ens vam trobar era quan estàveu fent allò del Canigó, sí. I l'Eduard feia les caretes dels cavalls i dels cavallers i els escuts, va fer inclús unes làmines que dibuixava tots els escuts de per aquí a la Catalunya Nord i bueno, de tot, i era una meravella allò. I però, amb tu parlava molt de teatre, però amb l'Eduard era un home que hi podies parlar de tot. Jo sempre he dit que l'Eduard era com el Leonardo da Vinci del segle XX a l'Empordà, però així és com Leonardo ho feia amb ferros i fustes, l'Eduard ho feia amb paper i cartró. Era un artista de tot això, és una llàstima que no s'hagi donat a conèixer més això, i bé. Tu. Sí. Llavors, bueno, també... Arrel d'aquesta amistat amb l'Eduard vam col·laborar amb el que va ser l'homenatge que se li va fer l'any passat, sí. Que en Salvador també hi era partícip. Vam esperar un any més de fer l'homenatge. Sí. Que és un d'aquestes persones diguéssim, que fan ciutat, que fan país. Sí. Penso que és una persona, com es va demostrar en aquest homenatge, molt, molt estimada a Figueres. I en fi, se li va... La feina que van tenir va ser dir gent que no, perquè hi volia sortir molta més gent. Molta gent. Sí. I el que volia tocar una cançó, volia tocar tres. Cantar una cançó. Jo em vaig dir que parar un. Jo vaig dir, no, jo toco aquesta i l'altra. I no, tu només toco aquesta. Jo feia de regidor. Sí. Jo vaig dir, no, tu només en fas una, que és la que hem pactat. I n'hi va veure que estic entès que em va dir, home, no has sentit com el públic aplaudeix tant. Els hi agrada molt, els hi ha tocat una altra. Sí. I ho vam fer així. No, era per demostrar que l'Obar tenia un gran predicament, eh? Jo sempre deia que l'Eduard era un home sense enemics. És un gran elogi, vull dir, perquè és molt complicada que està la vida. Sempre, inclús sense voler, trepitges ulls de poll de l'un i de l'altre. L'Eduard anava amb una cura extraordinària amb això. Això del Canigó va ser poder el punt d'inflexió, diríem, tant amb ell com amb Antoni Montal, que tu també parles una mica d'Antoni Montal, que tu també el tenies conèixer. Potser per la mateixa època, perquè estem parlant de 30 i pico d'anys enrere. Sí, quan anàvem aterrant a la catequística, jo soc potser, bueno, no sé... Mira, era, ja t'ho diré, encara no havia mort en Franco, jo crec que era el 74, no sé, 75. El 73. Tu amb els pastorets us vau trobar amb l'Antoni o no? Sí. Sí. És que nosaltres vam començar, ja, el teatre, de fet, nosaltres el vam començar amb Antoni Montal.
tant en Josep Maria com... Sí, sí, els primers pastorets ens els dirigien Toni Montal. En 72, que encara hi havia, llavors feien una representació a nosaltres, hi havia els veterans d'aquell moment, estic parlant de un fort pare i d'en Pitu Montalat i d'aquella sí. colla, i després nosaltres el van començar a fer bé. En Roig. En Roig, fent de dimoni. En Capella, també hi havia... Doncs allà van començar nosaltres fent de dimoniets, allà van començar, i això portem ja 30 i pico d'anys. Sí. Encara hi som ficats d'alguna manera o una altra. Sí, sí. Oh, és que mai ara, no? Bueno, de fet, sí, però ara hi ha tota una altra generació, hi ha tota una altra generació que ja em penso que també toca. Nosaltres, de fet, els veterans, per entendre, perquè, esclar, parlem de veterans dels altres, però ara els veterans som nosaltres. Exacte. Si ho va així. I llavors els veterans ja d'alguna manera ho fem un dia i l'altre hi ha gent més jove. La qüestió de les generacions, això no falla. Home, pel teatre suposo que està molt bé que hi hagi un ventall ample. És un nucli i que també surt gent d'allà també. Surt gent, doncs, allà hi passa molta gent, i pots imaginar que hi vagin doncs, a passar-hi el rato, però també hi ha gent que té certa inquietud i allà ha sortit gent. Home, jo crec que els pastorets, no només a Figueres, sinó una mica tot Catalunya, sempre és un punt d'inici per molt sí. d'aficionat al teatre. Pastorets i passions. Sí, posi més els pastorets. Ens han salvat els mobles un moment donat. Són d'aquest tipus d'activitats que van ajudar a mantenir el país viu, a vertebrat, sí, sí. en moments difícils en què tot estava prohibit i no es podia fer massa coses. Home, aquí que havia explicat en Gumbau que aquí es feien uns pastorets i a la immediata postguerra que no hi podia sortir cap dona. Exacte. I la mare deia portar bigot i s'havia de feitar. No? De fet, no hi ha cap paper de dona. O sigui, parlen de la núvia, parlen. Sí. Ja la núvia hi apareix, que pot dir res, però no té paper. Els anys tots devien ser fets tots per homes. Quins pastorets parles? Els de Montserrat Fortunet. Ah, perquè els d'en Folk i Torres penso que tampoc n'hi ha explicat. Els de Montserrat Fortunet. Però la mare de Déu. Són els d'aquí, sí, sí. Però en aquella època, doncs, bueno, un senyor amb un drap, un d'això, i quedava... Si estava prohibit la participació de les dones en el teatre estava mal vist sí, i prohibit. Sí, sí, sí. Són coses que ara no s'entenen, ara no. Ho expliques amb un, no. Amb un adolescent i dius... Bueno, ara trobes moltes vegades en teatre, i nosaltres ho hem fet, aquest tipus de funcions en què hi ha homes que fan papers de dones i de sempre ara és un recurs dramàtic exacte, o de posta macena. Nosaltres, no fa per exemple, molt que fer una sí, ja vas venir aquest sí, any sí. aquest any mateix vam fer el nostre grup La Senyora de Sade i vam jugar aquest tema de canviar sí. el sexe sí, no? Jo me'n recordo quan era petit que al seminari de Girona fèiem teatre, també esclar, de dones no n'hi havia i sempre fèiem obres de la Galeria Salesiana i va arribar un moment que ja no estaven tips de les obres de la Galeria Salesiana perquè totes portaven un missatge i era molt encartronat tot i van voler fer una obra de teatre d'en Miura, d'en Miguel Miura Melocotan en el Míbar, hi havia un problema que hi sortia una monja, sí, la convertia en frare ja la recordo aquesta obra Solomó Marquès, que havia de fer de monja, doncs va fer de frare i jo era una banda de trecadors i el cap tenia una querida, que en diem i esclar, tampoc hi havia cap dona i llavors van convertir el paper de la querida en un que es deia Narciso, que aquest el feia jo el que devia sortir amb una pinta de... Saps? T'imagina't. Te'n recordes d'aquest d'en Miura? Sí, no. Perquè aquesta, bueno, és una tonteria aquesta de Melco de Malmíbar l'havíem fet en l'institut llavors que es feien... Era divertida, eh? Sí, és molt bé, està molt bé el que es feien els festivals aquests de Santo Tomàs d'Aquino sí, eh? Que es feien per recaptar diners de cares de... perquè després fer el viatge final de curs coses de Calvo Sotelo, l'Empaia, el Cardenal el Míbar l'havíem fet i després havíem fet Tres sombreros de copa ah, sí. que per mi és la millor obra d'en Miura, que és una obra de les, no sé si és la primera o de les primeres ara no ho recordo massa bé i aquí ell d'alguna manera es va atrevir a entrar una mica en el teatre de l'absurd perquè després una mica es va acomodar a Miura, no? Va ser un actor que va tenir molt d'èxit en vida i el públic sobretot madrileny i de les Espanyes l'adorava i ell una mica s'hi va mullar no? aquest sí, èxit tenia un humor una mica així acotat no? Sí. i no es passava mai per exemple, hi havia aquella... Passa que era brillant, era molt brillant sí, sí. I el Tres homes de copa és una obra que crec que el ser així és primerenca i ell potser no es va sentir tan d'autor del seu èxit i de la seva imatge doncs surt moltes vegades per pataneres és una obra molt més surrealista sí, és la llibertat de l'autor la... sí. Tu, parlant d'aquí Figueres, quina obra de teatre destacaries tu, que has fet més a gust o ser la millor aquí, i tu Salvador també, i a veure si coincidiu o no. Bueno, amb aquestes... Del que porteu la funcional. Sí, sí. Jo aquestes coses, com que són molt sentimentals, no? Jo trobo, perquè és clar, ja quan fas teatre, el nivell que el fem nosaltres, que no hi vivim professionalment,
doncs habitualment hi deixes anar molta càrrega doncs, emotiva i personal, no? Llavors jo l'espectacle que destacaria, que segurament no és el millor que hem fet, és l'Onclavània, perquè jo crec que en aquell moment, que era l'any 93-94, feia molts anys que un grup figuerenc no s'atrevia amb una obra d'aquesta categoria, i crec que es va poder presentar amb molta dignitat, no? I crec que això va ser un punt d'inflexió per al grup, inclús de cares a reptes dintre del món teatral aquí en el nostre entorn, no? Llavors també amb aquesta obra vam anar a Rússia, amb el festival. Me'n recordo qui vam anar. Què volia dir? Esclar, aquest home de teatre ens en vol i ara ens podria fer una tesi cultural. No. I li agrada el Xacob en ell. Li agrada molt el Xacob. Ja té al cap un altre Xacob, em penso. Sí? Sí. Això no sé qui t'ho ha dit, però... Ho va dir algú. Està bé, no? I això m'hauria d'explicar una mica, a veure com va començar això, la funcional. I explicar una mica el nom i tot. Jo és a dir que de la funcional no en sóc cofundador, perquè varen començar un parell o tres anys abans, ells i un altre... O sigui, la funcional va ser un nucli, ho explicarà millor en Josep Maria, perquè jo m'hi vaig incorporar una mica més tard. No, és que va sortir, érem la majoria gent que ja teníem experiències anteriors, quan vam decidir, doncs, un moment determinat, fundar un grup amb la idea de fer doncs, un teatre essencialment de textes doncs, una mica de qualitat, no? que volguéssim ens diguessin alguna cosa, i presentat amb les millors condicions possibles. Era un repte una mica de fer un teatre des dels paràmetres del teatre no professional, però de qualitat. Això ho heu mantingut, perquè ara teniu un gran predicament a per tot arreu. Jo sé que a Girona es parla molt de vosaltres i ve gent de Girona a veure-ho aquí. Heu anat a actuar a Girona últimament. Sí. I les crítiques, jo no n'he llegit mai cap de mediocre, vull dir. S'ha de dir tot. A vegades hem tingut alguna de dolenta. Bueno, ara, però també has de mirar qui la fa, Això Molt bé, no. No. Jo sempre crec que la crítica, tant si és bona com si és dolenta, sempre... Però és que heu fet experiments inclús massa poder, una mica massa agosarat per el que és el públic de per aquí, com per exemple aquesta dels secs i tot això. Volguem anar una mica més enllà, no? És una mica més de... A part que hi ha una cosa que la funcional som tant i pico, la funcional, vull dir que som colla, en aquests moments doncs ja és un munt de gent, no? Però llavors a dintre de la funcional... En aquest moment som 4 o 5 persones que som els que anem dirigint els espectacles. No perquè tinguem de ser nosaltres i prou, sinó perquè els altres bé. No els hi ve bé o el que sigui, no? I llavors, esclar, són estils una mica diferents. En Josep Maria té un tipus de teatre, un tipus d'aposta en escena. A mi potser m'agrada un altre, l'Helena un altre, etc. No? I llavors això dona aquesta diversitat, que podem fer des d'una comèdia a un vodevil, a una cosa molt minimalista, si convingués, o la Bella Helena, de la qual jo no estic molt content d'haver vist la Bella Helena, perquè és una història en la que també participava, era una cosa coral, i participava tothom aquí, no? I va ser un atreviment, perquè esclar, ens atrevíem a cantar de malament per ball, no? Però bueno, jo penso que també l'obra tot això s'ho portava, no? Que també havia d'anar una mica... Tu una cosa, dirigeix sempre un, això, o la direcció és compartida, o... Hi ha un supòsit de direcció compartida que vam fer Dansa d'Agost, en Salvador hi era com actor, i llavors la vam codirigir l'Helena Cosí i jo. És l'únic cas, em sembla, en tota la història de la funcional, que és un espectacle que també és dels que n'estic més content, que penso que hi havia un nivell interpretatiu, sobretot, altíssim. Ell va fer un personatge que, no sé, jo sempre dic que és el millor paper que has fet. Digues. No, bueno, era un personatge d'un... era el germà gran de la família, que havia sigut... estava de capellà en les Índies o les Àfriques. Àfrica. I l'home doncs venia malalt i d'alguna manera doncs torna una altra vegada a Irlanda, que és el lloc on vivia aquesta família, i ve una mica doncs l'home pertorbat. O sigui, ell és un personatge molt maco perquè d'alguna manera en contacte amb el món pagà de l'Àfrica perd. S'ha convençut d'allò i perd ha perdut els seus referents catòlics. Per acabar sent... I acabes fent una mica doncs el referent africà doncs, de les tribus aquestes. Sí, clar. I tornen a la família, una família clar, irlandesa, amb referents molt clars de catòlics i sobretot la germana gran, diguéssim, s'escandalitza que tot un capellà hagi pogut perdre els referents. Amb el tema és una mica, sí. El personatge que li havia de donar jo, suposo que vaig lograr de no fer una cosa, perquè esclar, podia ser una cosa molt esperpèntica, una cosa,
franceses, no? Un personatge doncs, que ve una mica doncs, malalt de tot això, i vaig fer una cosa bastant continguda però que es demostrés bastant que aquella persona ho estava passant malament, no? Sí, sí, sí. I és una mica el que acaba amb tota la història. Sí, també. Sí, també és un gran repte fer si és un personatge que té algun tipus de deficiència, en aquest cas ja sí. És un personatge que tenia ja unes disfuncions sí. psíquiques, i fer-ho sense caure en l'estracanada i sense sí, passar-te. Sí, sí. Sí, és aquell allò de caminar per sobre un... Allà en aquest espectacle hi havia un altre personatge, que era la Carmeta, una companya del grup, ja fa molts anys que hi és, que també feia el personatge d'una persona, diguéssim, també disminuïna psíquica, també era candidat a fer una cosa massa passada de rosca, i crec que també es va saber... Tu això de la funcional com va començar? Jo podríem dir, clar, amb un dinar, amb un sopar... O... Amb un sopar... Perquè i... la sobretaula... Moltes històries comencen. Un dia estàvem sopant... I saps que vam començar aquí mateix? No aquí on estem, sinó en l'edifici al costat, amb un pis d'aquí que dona aquí a la Rambla. Sí, van començar aquí perquè aquí hi vivia llavors una companya que va ser una de les membres. Va ser un sopar, vaja. Sí, sí, i va ser on te vam acordar i decidir tirar endavant. I això fa 20 anys. Sí, fa 20 anys. I portem un pilot d'espectacles, a més. Quants? Ai, no sé comptar. Jo no sé comptar. Jo penso que són 14 o 15. No, m'he bastant més, perquè tu només comptes els espectacles de teatre de text. Ah, bueno, sí, sí, sí. Però hem fet espectacles de poesia... Hem fet coses molt i molt específiques, com des del pregó de fira. Això sí. I llavors allò que vàrem fer amb nosaltres, que jo no hi vaig prendre part, el casino. Allò del casino, el sopar dels escollits. D'aquí vas quedar convençut de que podia fer així una cosa. Veure que... De que podia fer una cosa. Me'n recordo que vàrem haver acabat l'espectacle aquest, que vaig anar cap al bar del jardí. I vaig trobar Josep Maria allà, de lluny. T'ha agradat? T'ha agradat? Sí, jo sempre pregunto, això. I vaig quedar molt... Això que era una cosa que no havíem tingut... Teníem altres coses, no teníem temps d'ensejar prou i ho vam llegir. Sí, però sí. Va estar molt bé. Sí, a mi va agradar molt. Vull dir, i va ser molt curiós. Era una manera de condensar aquests 150 anys d'història del casino amb els personatges que hi han passat. I vaig pensar que havia d'agafar el bo i millor que trobés de cada un. I llavors vosaltres hi vau posar aquell punt d'esperpent, no? Aquella cosa que té tanta gràcia, que a vegades només és un gest, una mirada, un girar-se al moment oportú, que em va agradar molt. Sobretot allò de la Treserres, de la Montserrat Treserres. Que la Montserrat Treserres és una dona pràcticament desconeguda, que va ser la primera que va travessar el canal de la Màniga nedant, tot això. I, sí, tu vas fer això. Diu, sí, i tenia un pes de medalles. I anava traient medalles. Un portal molt suplet de medalles. I em va fer molta gràcia, allò. Va estar molt bé. I llavors l'homenatge aquest d'en Bartolí, que també va quedar molt bé. I no sé, i llavors, a part de tot això, del teatre i tot això, tu amb la teva feina, en Salvador amb la seva, aquest home, en Salvador... també pinta, i fas diorames i ara últimament has fet un audiovisual sobre la retirada de la Guerra Civil, suposo, el febrer del 39. Això va ser un encàrrec que em van fer des del mateix ajuntament, però hi va haver una comissió d'això de memòria històrica, i van fer una sèrie d'actes el febrer d'aquest any, doncs que bueno, commemoraven o recordava això, no? I doncs em van demanar doncs, de fer un audiovisual. Inicialment i això no era visual, molt de base d'imatges, però llavors ho vàrem dramatitzar una mica, vàrem buscar doncs, la sessió, o sigui, l'acte de la sessió, perquè aquí va haver-hi un text, vàrem embolicar-hi aquí un personatge que era en Max Aup, que era un personatge que havia passat per Fires, que va escriure un llibre sobre precisament aquesta retirada, i era una mica doncs, el narrador, el fil conductor d'això. Això vàrem gravar-ho en el castell de Sant Ferran, i aquí jo el que sí que vàrem fer va ser voler que no fossin actors, o sigui, en aquell moment potser m'hauria sigut molt fàcil anar a trobar tota la colla. Sí. I dic, tu faràs d'això... Sí, sí. No, perquè haurien identificat de seguida a gent concreta, mira, aquest això. Sí, es van fer un càsting a nivell de carrer i allà va sortir gent totalment anònima sí. que van donar els resultats que van anar, i la veritat és que estic molt content. Està molt bé. I llavors ja ho podem acabar de dir, ara aquí som posats. I tant. Un dia parlant del 20è aniversari amb ells dos, doncs tenien un problemet, que era que volien fer una festa que sortissin tots i no trobaven l'obra, i van dir, veniu a dinar un dia, i vam anar a dinar un dia, i a la sobretaula també se va anar coent. Sí, però si fem una mica més de memòria, el mateix dia, ja havíem parlat. El mateix dia d'això del casino que parlàvem, que ens vam trobar i tal i qual, i tot això, al cap d'una estona, tu, almenys ho has comentat a mi, ostres, m'agradaria
escriure una lletra llarga, perquè això ha sigut una pinzellada i tal, i llavors va ser, pum, em diu, home, provem-ho. Provem-ho. I després va provar una vella, o l'on diuen també va provar una vella. Va, sí, va anar cap a Sant Feliu, i allà amb un arròs ens ho van acabar de, sí, de manir. I estarà bé. Bueno, parlen tu ara d'això, doncs. No, no, no. És re una pinzellada, perquè la gent també s'entén fent propaganda. Fem propaganda. Sí. Això és el mes de març. Sí. Estrenarem algun dia d'aquest. El mes de març. Una obra de teatre que hi surten tots els actors de la Funcional Teatre, que és el que buscaven, una obra per poder sortir tots, i jo em vaig oferir a veure si els agradava alguna cosa que els hi podia escriure, i vaig escriure una obra, vaig escriure un paper, i els hi va agradar, em van continuar parlant, i jo vaig pensar, bueno, el que vaig pensar primer era a quin escenari es podria aconseguir que sortís tanta gent i que fos ben diversa, que fos molt teatre, no? Vull dir, que fos totalment diversa. I donats els meus antecedents laborals, que són 37 anys a l'hostaleria, vaig pensar que un món a part, encara que estigui posat aquí al costat de la Rambla de Figueres, aquest hotel, encara que sigui posat aquí, un cop entres aquí és com entrar en un món a part, i la recepció d'un hotel és un autèntic món clos en ella mateixa, a part de tot. A la recepció d'un hotel hi pot passar de tot, hi pot passar tothom, hi pot passar qualsevol situació impensable, surrealista o super hiperrealista, el que sigui. I vaig pensar que la recepció seria un bon assumpte, i vaig posar a escriure una obra oral que se'n deia Recepció, digui'm, que és el que se sol dir quan truquen de les habitacions i els recepcionistes es penja, recepció, digui'm. I ho vaig fer així per no identificar res, cap hotel, que hi havia el perill que hi hagués més o menys retratat algun hotel, i no, ho vaig fer impersonal, això pot ser la recepció de qualsevol hotel del món. Llavors els hi vaig ensenyar amb ells el paper, en vàrem parlar, ho vàrem polir, vàrem parlar déu-n'hi-do, vàrem anar parlant, i al final va sortir una cosa, doncs mira, que ja està en marxa, i que algun dia oferirem entre tots, diríem, a la ciutadania de Figueres per celebrar aquest 20è aniversari, que s'allarga molt, però és igual, l'any Dalí també va durar 2 anys, no? I l'any Fages també, que fa part d'un any i part d'un altre. I ara, no sé, a veure, si no esteu contents, doncs sí, jo sóc l'home més feliç del món. Home, en aquest aspecte. La veritat és que estem contents perquè, aviam, d'entrada podem aglutinar a tots els 32 companys de la companyia, no? A més, amb una obra que és un divertimento, que és una peça... Sí, no hi ha missatges, no hi ha missatges filosòfics, ni subliminals. No. Ni direm tampoc de què va, perquè farem que la gent ens vingui a veure, i així... Perquè hi ha una intriga, també, hi ha una intriga. No hem de destripar-la. Hi ha una intriga, sí. I llavors aquí, doncs, com sempre, doncs, ampliarem l'espectacle, i llavors doncs, també ens acompanyarà, hi haurà una part musical en l'espectacle, en directe, amb el company i amic, doncs, Santi Escura, que sempre es col·labora amb nosaltres. I sempre s'ofereix, Santi. I sí. Ell doncs, farà doncs, uns moments musicals puntuals doncs, per reforçar les escenes. Però jo doncs, també tenia una música en viu allà, que serà un quartet, un quintet, doncs, això també doncs, farà doncs, un aire doncs, de més categoria a la història. No? I el muntatge a la italiana? Sí. La italiana, una mica també perquè, esclar, acostumats nosaltres a fer-ho en plan més sanitari, com solem fer, al damunt de l'escenari moure 30 i pico de persones nostres més el públic, això era inviable. I us ho fem a l'italiana, i també deixa de ser una pirueta, allò de dir, la Funcional no ha fet mai res a l'italiana. L'italiana és un sistema teatral és el més comú. Sí. I tornem una mica doncs, allò quasi als orígens del no sé què, no? I sí. Farem. Nosaltres el que podem dir és que ens estem divertint molt amb els sí. assajos, ens fem un far de riure. Sàpigues que anem introduint alguna morcilla. Aleshores, esclar, com que això sembla que estàvem d'acord en que ho vam plantejar com que seria una celebració, no? Sí, és que ho ha de ser. I llavors una celebració festiva, divertida, perquè celebracions hi ha de molt tipus, eh? Però podria ser una cosa molt solemne i molt encarcarada, i es tracta de passar-ho bé. No. I jo crec que, ja, que si aconseguim transmetre això, que ens ho passem bé, que ens estem divertint, la gent ho farà. Ja mira, perquè una cosa sortir bé, la primera condició és fer-ho a gust. I si ho fas a gust, sempre es nota això. Mira, nosaltres en cada situació que anem, clar, hi ha un text, que és el text que has preparat, i per tot això s'hi ha de muntar la situació. No? En cada situació, jo diria que el 90% ens fem un far de riure. La qual cosa vol dir que ja suposo que al públic també li passarà una mica això. I no vull pas dir que sigui tot un far de riure permanentment, perquè això no s'entendria, no? Perquè al final ha de ser una cosa de somriure i d'alguna carcajada per entendre'ns... Una mica miure. Una mica miure, allò que dèiem. Una mica miure.
Arnitxes, no? Això perquè seca, aquesta cosa seinatera o seinatesca. Jo sí que m'he de dir, us ho ben prometo, que m'he divertit com un boig, eh? Perquè és el més pròxim a la divinitat, això, ja ho podríem dir així. El creador, no? La divinitat com crea, tu agafes un personatge i li dius... Ah, sí, li fas fer. Ara aquest... Fas moure. Sí, li fas fer el que vols en aquell personatge, per tant, el crees en aquell moment. I això passa, diguem, amb les novel·les, quan vaig escriure la història, una novel·la que se diu Grano Turco, que van guanyar el premi Ciutat de Tarragona, hi havia un personatge que vaig voler que fos el meu alter ego, però a senso contrari, que diuen els llatins. Totes les dones se li posaven bé. Tenia la targeta Visa Or, no, la Visa, l'American Express Company d'Or. Tenia 8 mesos de vacances, podia menjar i beure el que volia, tenia calés per viatjar. Vull dir, tot això estàs creant aquell personatge. Ara m'he enamorat d'aquell personatge, com m'he enamorat de molts personatges d'aquesta obra de teatre. I jo espero doncs, que això, que tingui una acceptació i que s'agafi com una pura celebració. No hi ha res de missatges, ni filosofies, ni res aquí. No, i com a espectacle, diguem, de la funcional, aquest rigor que parlàvem abans de que tot s'intenta fer i s'aconsegueix amb un rigor, perquè això sí que els detalls, això els acuidem, això serà el mateix amb un divertiment. Sí. O sigui que no em digueu res, però no sé si ho heu pensat, una festa tan grossa, diríem, per celebrar el 20 aniversari, i podríeu fer entrar així gent curàdicament? Sí, els cameos, que en diguem. El director ja ha pensat. Els cameos, jo ja he pensat, i com que a més hi ha molta gent que ha col·laborat amb la funcional durant aquests 20 anys, en un moment donat, doncs, a més, ho triguem, no? Entrar a buscar les claus de l'habitació. Les claus, la recepció, si presten, això. O entrar i deixar un pilot de diaris. Sí, sí. Doncs llavors tota la gent que ha col·laborat i qui vulguin sortir un dia o altre, i serà molt benvinguts, lògicament, amb un assaig, perquè no sigui allò, eh? Sí. Doncs això sí, està pensat perquè és un mica... O sigui que es reserva't un dia per poder... Bueno, això, igual que ha nascut com un acte d'amistat, aquest espectacle, perquè també el de l'origen és una relació d'amistat, jo ho veig també que també és una mica com un regal per la relació fantàstica que hi ha del nostre grup amb la ciutat de Figueres i una mica amb tota la comarca, perquè crec que és una de les... És un de les claus, no? Poder no només d'un grup de teatre, sinó de qualsevol entitat cultural, i és que realment se senti i acceptada per la ciutat on te treballa, i al revés, no? Que la ciutat l'accepti, no? Farem una celebració nosaltres i estem tan contents que us en volem fer participar a tots i volem riure o passar-ho bé tots plegats. Això és l'únic missatge que hi ha, que penso que és el millor missatge que es pot donar amb els temps que corren avui dia, perquè... Tu, és que avui dia vas pel carrer i veus la gent, tothom amb cara d'emprenyat, trist, no, abans sentíem a cantar la gent, els sentíem a xiular, no se sent res ara. I no ens havia faltat mai tan poca cosa com ens falta ara. No havíem anat mai tan de pressa com ara i no havíem tingut mai tanta pressa. El món va cap en un altre cantó. Nosaltres, entre tots, farem una marrada i estarem unes hores almenys allà. A mi, jo n'estic molt content, m'hi he divertit molt i n'estic molt content, i sobretot estic content de cultivar aquesta cosa, aquesta amistat, perquè a mi el gust del teatre també em uneix a vosaltres, o sigui, a mi també m'agrada molt el teatre. És la teva òpera prima, se'n diu, no? Sí, l'òpera prima. Sí, sí. S'ha de dir també que és difícil escriure teatre, això m'imagino, perquè seria incapaç, però ja has trobat una mica la mecànica. No ho sé, però m'he anat imaginant. Jo quan escrivia tenia l'escenari dibuixat allà a sobre, em vaig fer un dibuix i tenia l'escenari dibuixat. Vist des de dalt i vist des del públic. I anava fent d'això i allò, i ara què t'hauria passat per... L'única cosa, i ara és... Estàs més acostumat a fer coses de novel·la, i llavors doncs que cada cosa la descrius molt perquè la persona s'ho ha d'entendre. Sí. I en teatre la descripció no hi ha, perquè el gest ja ho diu tot. I autors no tenen cap acotació de res. Cap acotació. Jo n'he posat massa, jo sé. Sí, però jo ja sí que veig un dia, ara en parlant tu i amb tu també, que un gest a vegades estalvia 30 paraules. Tot el son. Molt bé, nois, la velocitat del rellotge sembla puntuant. Fa mitja hora que parlem, si les passéssim canutes diríem... Encara no, i ens ha passat el temps. Us agraeixo molt que hagi vingut aquí, i doncs aquest programa que intenta donar a conèixer sobretot la gent de Figueres en els figuerencs, la gent que ens trobem cada dia pel carrer en els figuerencs, i entendre doncs els projectes, les il·lusions,
tot el que va passant en aquesta ciutat. Avui hem portat aquests dos directors de teatre que entre tots mirarem de fer una sorpresa agradable en aquesta futura o actual celebració que s'està allargant dels 20 anys de la Funcional Teatre. Gràcies, adeu-siau.